La pregunta 6 diu, segueixi les instruccions següents per fer l'activitat. En un GeoGebra, crea dos punts lliscants, el mínim ha de ser menys 30, el màxim 30, l'increment ha de ser de 0, 1. Arxiu GeoGebra, graella, canviem el color de fons, creem un punt lliscant, es diu menys A, el valor mínim és menys 30, el valor màxim 30, l'increment és 0,1, i ens va bé. Segon punt lliscant, es diu B, valor mínim menys 30, valor màxim 30, increment 0,1. Diu, introdueix l'ordre I igual A més BX si els punts lliscants es diuen A i B, sí que es diuen A i B. Per tant, introduïm I igual A més BX. Canviem les propietats de la funció. Color taronja, estil més gruixut. Fem que ens ensenyi el valor. Movem perquè s'està solapant. Ara ens ensenya el valor. A veure què ens demana més. Afegeix un text amb el teu nom. Un text amb el meu nom. Algun pseudònim. Edito el color. Poso negreta i ja ho tenim. Ara em diu que ho gravi en el programa per gravar pantalles. Mou els valors dels punts lliscants per representar 3 de les funcions que has hagut de representar en l'apartat 1.1 i 3 de les funcions en l'apartat 2.1. Llavors, a l'apartat 1 havia de triar un pendent, per exemple 3, i havia d'agafar pendent, no en aquest cas, havia d'agafar les ordenades en l'origen que em donaven menys 17, 1, menys 17, menys 3, menys 19, menys 24. Menys 3, menys 19, menys 24. Menys 3, soc aquí, al 1, em vaig, si em deixa, ho moc aquí perquè si no no ho veig. Menys 3. Llavors, com que estic amb uns valors tan amplis, de menys 30 a 30, és difícil trobar el punt enter. Llavors em moc amb les fletxes del teclat. Menys 3, ja la tinc. Després la següent és menys 19, menys 19, ja ho tinc. I l'últim, menys 24. Menys 24. Així veiem què passa quan movem el punt programat en l'origen. Ara anem al següent. Diu, apartat 2.1, tria un ordenada a l'origen i segueix els pendents que et demana la taula. Llavors, aquí tenim menys 20, no, actualitzat, menys 10, menys 13, menys 12.
Estava mirant si teníem masses negatius. Va. Doncs menys 10. O sigui, hem de triar un punt a l'origen. Per exemple, el 1. I ara hem de triar. Hem de moure'ns fins al menys 10, menys 13, menys 12, menys 13, menys 10. Menys 10. I ara tenim. Menys 12. I menys 13. Ja ho tindríem. Llavors, què? Ens demana alguna cosa més? Diu, val. Grava movent l'ordenada en l'origen, movent el pendent i explicant què passa quan es mou l'ordenada a l'origen i què passa quan es mou el pendent. Doncs, quan es mou l'ordenada en l'origen, veiem què passa. Sí? Quan es mou el pendent, ara no ho veiem, ho poso aquest. Quan es mou el pendent, em poso, perquè es vegi més clar, em poso l'ordenada en l'origen aquí i ara vaig movent el pendent. Què va passant? No? Ja hauria de treure conclusions, que les conclusions ja les traieu vosaltres, Què passa quan moc l'ordenada a l'origen i què passa quan moc el pendent. Doncs espero que us hagi servit d'ajuda i fins la propera.